En el que portem de 2019 han mort 10 dones víctimes de violència masclista a Catalunya. I aquest matí coneixíem una altra mort a Tenerife. Una fotografia trista i que només és la punta de l'iceberg d'una xacra que tenim dins la nostra societat, amb unes víctimes, moltes vegades, invisibles, ignorades o despreciades. La violència envers les dones, ja sigui psicològica, laboral, verbal, sexual o física, sempre té com a objectiu la submissió de la víctima davant del seu agressor i la negació de reconeixement de la dignitat de la dona. Hem de dir prou a les agressions i condemnar, tant jurídicament com socialment, els agressors. Hem de reivindicar i treballar per traçar polítiques que defensin i apliquin la igualtat d'oportunitats, recolzin les víctimes, condemnin els responsables i formin a tota la ciutadania amb uns valors ètics i morals. Actualment ja s'ha aconseguit la igualtat formal davant la llei, que imposa l'obligació de tracte igualitari entre homes i dones, però manca la igualtat real i efectiva. Cal erradicar la discriminació en llocs de treball, retribucions, promocions internes, conciliacions laborals, violència i assetjament sexual, entre altres, que comportaria la final consecució d'una societat justa, igualitària i integradora. És per tots aquests motius que Junts per Catalunya Torelló condemnem aquesta violència i ens adherim al manifest del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones.